d'Alacant en sentir un terratrèmol de 3,6 en l'escala de Richter. Com dèiem, ha sigut de matinada i l'epicentre s'ha localitzat a Relleu. A la Marina Baixa s'ha notat a més de 80 localitats. La terra ha tremolat amb força a les 5:25 de la matinada. Un sisme de magnitud 3,6 en escala de Richter i amb epicentre al nord-est de Relleu ha sorprès el veïnat d'esta localitat de la Marina Baixa. Una porta corredera d'estes i ha començat a manejar-se cap a un costat i cap a l'altre, que jo no sabia què passava exactament. Ja ha durat uns quants segons, ens hem alçat de seguida, comprovar que estava tot bé i sobresaltats. A aquest primer terratrèmol l'han seguit altres 7 rèpliques, 2 a Penàguila, 2 més a Benifallim, una a Benilloba, una a Alcoletge i de nou a Relleu. L'activitat sísmica a la nostra comunitat és freqüent. Enguany s'han registrat més de 250 terratrèmols, però este és l'únic que supera els 3,5 graus. No ha sido un terremoto que haya causado daño, sí mucha alarma, eso sí, la población al apreciarlo se genera alarma, pero es algo habitual. El terratrèmol s'ha deixat sentir a més de 80 localitats, algunes a més de 100 quilòmetres de l'epicentre, com ara a Aielo de Malferit, Gandia i fins i tot a València. Es maneja tot, el llit, els finestres, els cristals. El seu panadera estava coent pa i per mi ha sigut com una explosió. Ha sigut un moment bom! El d'avui és el tercer terratrèmol en poc més de 24 hores a les comarques del sud. Canvi radical.